La Fundació Aquava ha realitzat el projecte Desfem les desigualtats a l'Escola Torreforta de Tarragona durant 2 anys. Primer, amb la fase de la descoberta fotogràfica de les desigualtats. I ara, ens trobem en la fase de l'acció transformadora de la desigualtat en l'espai públic amb la classe B de 6è. Als nanos el que intentem transmetre és poder treballar des de les emocions, des del pensament, a connectar emocions, pensaments amb accions, per poder treballar la salut percebuda tant del barri, dels xavals, en aquest cas és amb l'Escola Torreforta, en col·laboració amb Aquava, perquè venim a treballar a les desigualtats. Doncs ara, si voleu, anem a fer un tomet per aquí i aneu recordant... Porque cuando ya doblas la esquina y miras hacia aquí, entonces ya queda mal, porque te encuentras esto roto y todo lleno. Una zona on un edifici va caure, bueno, el van derrumbar, i a partir d'aquí aquesta zona no s'hi fa res. I creiem que és totalment necessari que els nens i nenes de 6è han pogut expressar avui doncs els seus sentiments, les seves emocions i què és el que senten i què és el que els hi transmet aquesta zona. Sí. Són més grans que tu, cara. La mia són més xica. Deixem les ulleres a part i concentrem-nos en les emocions de l'espai. I per on començarem? Pues primer hem de començar a llegir l'organització de l'espai, perquè clar, si us hi fixeu, també ha d'haver un ordre per fer totes aquestes coses. Vinga, qui vol llegir la primera? Jo. Tu, com et dius tu? Alba. Alba, doncs vinga. Abans de fer l'activitat hauràs de llegir aquest cartell d'organització amb els educadors i les educadores i et diran si pots entrar o cal que t'esperis. S'ha de cuidar el material. Aquesta, que cal que us l'expliqui? No. No? Molt bé. Tenim les normes de l'organització clares? Sí. Com tu vulguis. Sí, jo fem aquesta pota. No, que tenim cuidado de no marcar-me, que... Molt bé. Intentem escampar la pintureta que tenim per aquí. Vinga. Hòstia. Molt bé. Oye, me estás ensuciando los guantes. Que luego lo vas a pintar con el mismo color, tío. Aquí. En el carrer, una temàtica a treballar, que era un espai brut i xic, i nosaltres, com que fem intervenció al carrer, doncs des del formiguejant volíem fer tot un treball d'actuació a través artísticament per connectar els nois amb les emocions. I aquí han treballat, bueno, estan treballant el fet de un espai que ells tenen en desús just davant de l'escola, doncs què els hi suposa tindre-la allí, què els hi genera, i això plasmar-ho amb unes formigues amb els colors de les emocions. Els colors de les emocions són el groc, l'alegria, el verd, la por, el blau, la tristesa, el lila, l'enuig o el fàstic, el negre, la confusió, i em sembla que els he dit tots. I llavors han de connectar el que senten, jo què sé, si està brut, doncs com que està brut em sento trist, com que, no? I amb la raó pel qual ells ara triaran. He descobert una emoció que ha sigut l'alegria quan haveu vingut a fer aquesta activitat. Yo he elegido el rojo de la rabia porque tengo rabia que toda la gente ensucie este sitio. Se podrían hacer como un sitio para donde que jueguen niños o una cosa para... Podrían hacer lo que quieran aquí, pero no ensuciar. Des de l'any passat a 5è ja treballem aquest projecte amb els monitors de l'Aquava. Llavors, això de treballar amb les entitats del barri doncs és una manera dels alumnes d'apropar-se a la realitat del barri on viuen, perquè ells potser coneixen més el mecanisme d'arribar a l'escola, parlar els continguts que es donen aquí, i encara que són conscients i coneixedors del barri, doncs, bueno, el treballar amb entitats és una manera doncs, de palpar aquesta realitat, de veure les mancances que hi ha, i, bueno, i de les coses bones que també hi ha, evidentment. És una manera diferent de treballar i de moment doncs, estem força contents. Aquest ja és el segon any que estem a l'Escola de Torreforta col·laborant amb el Quim, amb els alumnes a l'escola.
Per nosaltres, òbviament, és una experiència que ens aporta molt perquè ens dona la possibilitat de conèixer una realitat diferent de la on vivim. Però també jo crec que és una experiència que aporta molt a l'escola perquè s'obre, com ja ha dit el Quim, s'obre al barri, a altres entitats del barri. Avui mateix, per exemple, estem fent una activitat amb una entitat d'aquí del barri. Això dona la possibilitat a l'escola de veure que se pot aprendre no només estant dintre l'escola o no només amb els continguts de l'escola, sinó obrint-se a altres elements i a altres activitats.